Benvinguts al sorteig del tercer Open del rànquing FCD d'Arts Online. Aquesta competició es jugarà dissabte 16 de maig a les 3:30. Primer de tot, recordar que es començarà a les 3:30, mitja hora més tard que la setmana que és passada, donat que un cop hem valorat el bon funcionament de la competició, tant dels esportistes, dels àrbitres, com també de l'organització, hem cregut oportú donar-vos un marge més ampli per poder dinar i després poder fer l'escalfament corresponent per tal d'encarar la competició en les màximes condicions possibles. Recordar també que a naka.com les competicions s'han d'entrar via N01 Live Schedule Mode. Per aquesta pestanya s'ha d'accedir i crear la competició. D'aquesta manera, el que aconseguirem serà que quan hi introduïm el títol de FCD 2020-3 espai i el número de partida, repeteixo, per aquesta setmana és FCD 2020-03 i el número de partida, el que podrem fer és poder seguir les partides via online. Recordar també que els sorolls que s'escolten de fons perjudiquen els esportistes, els àrbits i també els espectadors. Recordar-vos que hi ha algunes partides que es retransmetiran pels canals del YouTube del Club d'Arts Baixcamp, com també de la Federació Catalana, i que, per tant, és millor que evitar exclamacions, paraules malsonants, i recordar que també ens devem al públic que també ens seguirà pels canals YouTube. Conclusió, felicitar-vos per la gran torneig que es va celebrar la setmana passada i que esperem que el d'aquesta setmana pugui continuar sent un èxit com està sent fins ara. Recordar també que la participació d'aquest Open d'aquesta setmana són 46 participants i, per tant, superem el llistó. Funcionament de l'Open, aquí tenim el llistat al mig, tenim el llistat dels 46 participants que els anirem complimentant en cada casella del quadrant i emparellant-los fins a acabar de completar el quadrant. Sense més preàmbul, comencem amb el número 28. Número 28 que correspon a l'Oli Cascales, 422. Vinga, seguim. Número 19. Número 19, que és de Kilian Perales, 1755. Aquest d'aquí. 14. El 14, que és en Marcos Rodríguez, 1738. Seguim. Aquest d'aquí, que estava amagat. Número 23. Número 23 és Antonio García Heredia, 1304, que jugarà la primera partida preliminar contra número 20. El número 20 és de Carlos Velasco, precisament qui va demanar que comencéssim una mica abans i que des de la federació ho van valorar. Número 6. Rubén Ríos, 1630. Aquest esportista també jugarà preliminar contra aquest d'aquí baix. El 10. El 10 és Antonio Moreno, fitxa 123. Número 12. 12, David Pérez, 1756. Número 39. El 39 és de Ángel Rodríguez Doe, 1563. La propera preliminar la jugarà el 38. (1569). Carles Arola, que jugarà contra número 13. Xavier Andrés, que torna a la competició després d'un descans. Número 9.
Joan Vilagrassa, 1712, que jugarà preliminar contra aquest d'aquí baix. El número 4. Número 4, que correspon a Albert Martorell. 1474, Albert Martorell. Doncs seguim. Número 11. Número 11 és d'Anna Ramos. 1342. Esportista 1342. Seguim. Número 34. 34, que és en Òscar Fernández. 1600. Cada cop que veig amb aquest esportista penso que ja fem bé de cantar els noms i no els renoms dels esportistes. Número 27, Jesús Soria, 1509, que juga a partida preliminar contra 41. El 41 és Francesc Pomarola, 1295. Seguim. Aquest d'aquí, que està amagat. 29. El 29 és de Carlos Santano, 1443, que jugarà a partida preliminar contra número 1, Sergio Garrido, 1525. Seguim. Número 18. El 18 és Rubén Mármol, 1660. Seguim. Número 26. Josep Arimany. Número 15. Número 15, que jugarà preliminar, és Francisco Zurera, 680, que jugarà la partida preliminar contra aquest d'aquí baix, que s'amaga, 35. El 35 és Adrián Valera, 1757. Vinga, va. Número 3. 3, José Luis Puerto. Número 5. Jonathan Martín, 1627. Número 45. 45 és Jordi Berguillos, un dels esportistes que s'estrena aquesta setmana en aquesta competició. Recordem que estem amb números de rècord. Número 8. Número 8 jugarà preliminar, Francisco Moreno. 8. 1629. Jugarà preliminar contra 33. 33, que és Òscar Vera, 784. L'altre preliminar la jugaran número 30, que el 30 és Marc Requesens, 1618. Marc Requesens, que jugarà contra aquest d'aquí, que està amagat, el 37, que és en aquest cas Daniel Carrasco, 1580. Anem a seguir. Número 17.
Rolando, 1406. Número 42. 42, que és Daniel Lacárcel. 1759, Daniel. Seguim. Número 22. Número 22, Rafa Écija, que torna a la competició. 3,69, benvingut també. Número 46. El 46 és per Josep Maria Barguillos, també un altre que s'estrena. Número 46, que és el 1279. A continuació, número 24, Josep Santonja, 553, que jugarà partida preliminar contra el 43, que és Jordi Güell, un altre que també s'estrena avui, aquest cap de setmana, 1469. Número 2, Francisco Javier Moreno, Pixita. El 16, Joan Vierge, 1704, Joan Vierge. 32, el 32 és de Alberto Rodríguez, 1646, Alberto, que jugarà contra aquest, número 7, Daniel Agüera, 1751, Daniel Agüera. Ja en queden pocs, El número 21, Antonio Muñoz, que jugarà preliminar contra aquest mateix, el 36. Estefania Ros, 1758, Estefania Ros. Seguim. Número 25. El 25, que és en Pau Bota. Pau Bota, que és el 1714. Bon número. Seguim. 44. Marc Mengíbar, 1739. I en queden dos. Número 40, Ivan Martínez, que és el 1734, que jugarà l'última preliminar contra el 31, Roque Soto. Doncs aquest és el quadrant, acabarem d'emparellar els àrbits corresponents i el publicarem a la web de la Federació, d'escatalunya.cat. Molta sort a tots i a passar-ho bé.